Hola, soc l'Eulàlia Llorenç i vinc de l'Escola Badalona Escorial Vic i el meu treball de recerca tracta sobre la utilitat de l'estudi genètic en dones amb sospita clínica de la malaltia hiperplàsia suprarenal congènita no clàssica causada per un dèficit de l'enzim 20-hidroxilasa. Com a motivació per fer aquest treball va sorgir del meu desig per estudiar medicina i així apropar-me a aquest àmbit sanitari des d'una branca de la investigació. Com a objectiu principal d'aquest treball, em vaig proposar descobrir si aquesta malaltia, tot i ser considerada recessiva, pot causar símptomes als pacients quan es troba en heterocigosi. I llavors, per fer això, vaig dividir el treball en dos grups. Primer de tot, vaig fer un marc teòric, on vaig parlar sobre què és la malaltia, com es produeix, quins símptomes causa, o sobre temes com quina relació té amb les glàndules suprarenals. I després també vaig parlar de la prova estadística que vaig utilitzar, que s'anomena Q quadrat, i vaig explicar com funciona i què és. Després vaig fer el marc pràctic, el qual vaig dividir en tres apartats. Primer de tot, l'obtenció de les dades, després l'anàlisi d'aquestes i, finalment, l'aplicació de la prova estadística per determinar si la hipòtesi que m'havia plantejat era certa o falsa. I, finalment, com a conclusió, vaig obtenir que els pacients que presenten només un gen mutat poden presentar símptomes de la malaltia, tot i que aquests símptomes són més lleus.